La remodelació del carrer del Pistó ja està finalitzada. La via ja llueix com a vorera de plataforma única, convertida en zona de prioritat per a vianants. Es manté el pas de vehicles direcció mar, però amb la limitació de velocitat de 10 km per hora. La urbanització ha eliminat l'aparcament existent i ara està prohibit estacionar en aquest carrer. El pas de bicicletes sí que està permès en els dos sentits de la marxa. A més del paviment, també s'han renovat l'enllumenat i els emburnals del clavegram, s'ha col·locat nou mobiliari urbà i s'ha plantat nou arbrat.